Menys és més, la secció de bones pràctiques de l'Empodcat. Al Menys és més d'aquest episodi número 56 de l'Empodcat volem parlar de les indicacions d'estudis microbiològics en les pneumònies adquirides en la comunitat. I per això ens basarem amb les guies NICE, concretament amb la guia NICE 250, publicada al setembre del 2025. Què ens diuen aquestes guies? Des del punt de vista de l'estudi microbiològic, concretament volem centrar-nos en la sol·licitud d'antígens en orina. Ens diuen que en les pneumònies de baixa gravetat, que podrien ser, per exemple, els CURP 65 de 0 o 1 punt, en aquest no s'ha de fer cap tipus d'estudi microbiològic de forma sistemàtica, de forma rutinària. A diferència de les pneumònies de gravetat moderada o alta. Sempre estem parlant en adults. En moderada o alta, és a dir, CURP 2, 3, 4 o 5, en aquests sí que hauríem de fer estudis microbiològics, en concret els antígens en orina. Hauríem de demanar l'antigen del pneumococ i el de la legionel·la. El del pneumococ, en cas que ens sortís positiu, seria fiable perquè és una prova molt específica. Aleshores el que podríem fer és reduir l'espectre d'antibiòtics. Si havíem iniciat un tractament combinat amb un beta-lactàmic i un macròlid, podrem treure el macròlid i deixar-nos només el beta-lactàmic, per exemple la ceftriaxona. En cas que els antígens sigui negatiu, sapiguem que és una prova poc sensible. És a dir, que un negatiu no ens descarta que el pacient realment tingui una pneumònia per un pneumococ. Per tant, hem de continuar amb el tractament combinat, d'ampli espectre. Els antígens en orina de legionel·la, aquesta guia 250 de la NICE, ens recomana que només s'ha de sol·licitar en persones que tenen factors de risc d'infecció per legionel·la, ja que és una infecció relativament infreqüent. I això són pacients que tenen exposició important a aigües estancades o exposició constant, que deu ser laboral, a sistemes d'aire condicionat. En aquests casos, demanar els antígens en orina. I si ens surt positiu, el que hauríem de fer és treure, o ja no posar-los d'entrada, la combinació del beta-lactàmic amb el macròlid, sinó que hauríem de fer servir una quinolona, com per exemple la levofloxacina. Similar és el que hauríem de fer amb la resta d'estudis microbiològics, per exemple, els cultius de l'esput o els hemocultius. Bàsicament això és el que volem comentar en aquest Menys és més de l'episodi 56.